Mireu, el de cremar combustibles fòssils no era massa bona idea, perquè només fa que donar-nos disgustos. L'últim és aquesta broma de castanyada amb temperatures tropicals. Potser l'única cosa bona és que ja no caldrà perdre un dia sencer per anar a la platja amb l'Ela96. No, home, no farà falta perquè la platja la tindrem aquí mateix. I Pichuqui, els de la immobiliària i els imbècils que van voler fer de l'Ateneu un balneari, segur que ja s'estan fregant les mans. Jo, que sóc tan generós que no cobro ni per fer aquest podcast, us regalo algunes idees. Per començar, el poble del costat, Viladecans, podria passar a adoptar el nom del seu centre comercial, Vilamarina. Igual tindria fins i tot una mica de sentit, la veritat. A Sant Boi tindríem platja per escollir. Per exemple, la platja de l'Oasi, la pega és que, com el seu nom indica, seria una platja sense serveis. O també podem rebatejar barris. El Gato Negro acabarà dient-se el Cabo de Gata Negro. El Carrilet a partir d'ara serà el Golondrinet, així mentre anem com sardines a Barcelona o el que quedi d'ella podríem anar mirant altres usos. I finalment l'Ajuntament passaria a ser el que veritablement és, un xiringuito. Més males notícies. A sobre, que no saps si posar el nòrdic o anar despullada per casa, aquest cap de setmana ve el que per alguns és el pitjor moment de l'any. A les 3 són les 2. Una hora més de masia? Sí. Però 6 mesos més de Mordor? També. Però tranquil·les que, segons els experts, d'aquí uns dies vindran dies de pluges torrencials i amb les pluges vindran també els tontos atrapats a les rieres del Maresme. No falla. I segons també les veus expertes en la matèria, no patiu que aquest hivern farà un fred de la hòstia. Així que és hora de gaudir de l'escalforeta, encén les brases i posa't a la vora del foc. Com? No tens xamarella? Ah, que no vius a l'Aper Sant Boià? No pateixis, agafa el pamfleto del Viure a Sant Boi, que acumules vés a saber per què, i pren-li foc al mig de casa. Total, és probablement l'única opció que et queda per escalfar-te aquest hivern. La castanyada, aquella festa protagonitzada per una dona que ven castanyes a la muntanya, a la plaça de la ciutat, serà el leitmotiv d'aquest programa. Si vols descobrir d'on ve això de celebrar una festa menjant deliciosos panellets plens de mocs del teu nebot, una patata taronja i dolça i un fruit que si et dona el cap segurament te'l rebenti, no us separeu de nosaltres. També parlarem de la Paranormal Activity aquí a Sant Boi i sobretot de bruixes. Tindrem de nou música en directe amb una cançó molt especial, tot això de la mà i dels pulmons del cornamusaire i millor persona, Ricard Ros. I al final, no t'ho perdis, farem el concurs més surrealista de la història. Tot això, ara, a l'Udantes.